Els tallers jo els posaria prou amunt. Jo crec que en el primer lloc. La base de la trobada sense tallers. Provoca anar a una trobada. I jo recordo la primera trobada, que va ser, al ser una novetat, i justament estava davant de ma casa. I això va ser... I el carrer on estaven els tallers en concret, que és prou ampli i tal, pues es va quedar totalment desbordat. La inventiva dels mestres no s'acaba mai i sempre ixen coses noves. Per fer coses precioses en poquiu material, en poquiues coses, això és fabulós. N'hi ha moltíssima varietat. No dona temps als xiquets a fer-los tot. Per exemple, lo de les herbes, que és molt nostre, no?, de les serres que ens envolten. L'eslògan que va en la pancarta posa «No te'n vagis sense nunut, siga gran o menut». I la història és una canyeta que preparem en el col·le, anem als bancals, les tallem, les preparem, després posem un paper de seda i una gometa, alguns venen, bufen, i si bufes no sona. Ara, si tu tarareges, aleshores pots fer música en un instrument totalment natural, no? Nosaltres, en un principi, els primers tallers que feien era cossions de fang, pintar-los, fent pintura. Un any, en Cocentaina, van a plegar, anem a col·locar tot, i les pots de pintura se nos havien oblidat. No els teníem. El normal jo diu, l'Eroski està sempre obert. Un dels que més existeix és el de maquillatge. Maquillatge i perruqueria, encara que en posaren 10 o 12, eixirien sempre plens. Portem més de 20 anys fent el taller, vull dir que bracal i perruqueria estan totalment units. I recordo que vindre una xiqueta de 16 o 17 anys en un monyo rubio que li arribava per ací baix, i això que dius, mare de Déu. I jo que em veig el monyo aquí, dic, com estic de gràcia a la xiqueta està el cabell. A mi, jo quan vaig, Pere, el del bracal, que tenen sempre la peluqueria, em fan les metges, em pinten el... Però una experiència que em va pintar a mi i a tot el món. Entonces veus que els xiquets juguen i s'ensenyen molt, es relacionen molt. Entonces l'experiència general és això. Es va fer un taller de pilota. Els mestres d'educació física de les escoles són els que el van portar endavant. I vull dir, és que n'hi ha molts xiquets que sí que juguen a pilota. No sols de jugar, sinó de fer-se les pilotes. Normalment sempre resulten curts. Però és que si no tallàrem en un moment estaríem tot el dia fent tallers. O sigui que arriba un moment que es tenen que tancar i punt. El taller no es concebeix sense que el que va al taller faci alguna cosa. I això jo crec que és el secret de l'èxit. El que se senten partícipes de la trobada, no només espectadors. Sembrem per a que després el poble recollisca. Per a mi els tallers és el millor que n'hi ha.